Bon dia, benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Bon dia, directora, i gràcies per estar aquí avui inaugurant aquesta jornada sobre el Dia Mundial de la Seguretat i la Salut en el Treball, no? És evident que aquest és un aspecte important, entre altres moltes coses, perquè ens passem moltes hores en el lloc de treball, no? I per tant, el lloc de treball és un bé públic a preservar, entre altres moltes coses, perquè afecta, evidentment, a nosaltres d'una forma personal, però també a les nostres activitats, no? Que bàsicament són de servei a altres persones, que són els ciutadans, en aquest cas, no? I, per tant, reflexionar sobre com facilitar o com augmentar la seguretat en el treball i com preservem la salut dels treballadors i treballadores públiques, no? En aquests llocs de treball, doncs, a mi em sembla importantíssima, no? I, per tant, això afecta, com ja han fet algunes jornades aquí, afecta els edificis mateixos de la, no? de la casa, de, bueno, de l'organització en aquest cas, no? Com es distribueixen, no? Que va des de la llum fins a la comoditat ergonòmica de les cadires, fins a un munt de coses, no? Però també afecta, doncs, a la manera d'organitzar el treball, no? Que no provoqui, doncs, estrès, no? Tensió dins l'organització, etcètera, etcètera, no? Per tant, en aquest sentit, nosaltres estem molt honorats de poder fer aquesta jornada aquí avui i, per tant, espero que el programa que ja teniu tots a les mans, no? Es pugui desenvolupar amb tota tranquil·litat.